Soc la Carme Casolà i l'any passat vaig guanyar el Premi de Fotografia de Fundació Vilacases en una peça que es diu El natural Jungfrau. És un glaciar que n'hi ha a Suïssa, el glaciar Aleix, que és Patrimoni UNESCO, i és justament aquestes galeries subterrànies perquè el públic pugui conèixer les entranyes d'un gran colosso de gel. Vaig fer Belles Arts. A primer de carrera teníem una assignatura obligatòria que era fer foto i em vaig enamorar. Va ser un flash absolut i d'allà va començar una relació de por vida. Jo sempre dic que vivo, sobrevivo i malvivo de la fotografia, però faig el que m'agrada. Em bellugo molt amb mi mateixa, o sigui, viatjo molt amb mi. Llavors és una manera d'indagar sobre pensaments. I no sé, des de l'ego és un tema molt personal, que després ho expandes i ho portes cap a fora perquè ho vegi gent, però bàsicament és que t'estàs donant respostes a tu mateix. La sèrie va començar justament en una sorpresa i quasi bé va ser un susto més que una sorpresa. A la platja dels Catedrals, que és una platja idíl·lica que n'hi ha a Galícia. La meva imatge d'aquesta platja sempre ha sigut inclús en neblina, aquestes sensacions molt gallegues de silencis i tot, i després arribar i trobar-te això. El primer moment realment va ser com trist, inclús quasi aquesta sensació de dir, ostres, ens hem equivocat de moment, però al mateix temps és just un gran regal, trobar aquest input que va ser el que vaig començar a treballar sobre els espais naturals protegits. Cada vegada ens dediquem a viatjar més, quasi s'ha convertit en una obligació el viatjar, i els espais protegits han nascut no per protegir la natura com tal, sinó principalment van néixer com llocs d'oci. Llavors, que aquests llocs siguin llocs on va molt turisme està emparat en l'origen propi de com més que van començar els espais a estar protegits. Per això a vegades sembla que estan molt construïts perquè tenen que haver-hi passarel·les, tenen que haver-hi pàrquings. Si n'hi ha una passarel·la, estàs condemnant un 45% del territori, però és que estàs protegint l'altre 95%. Aquesta, per exemple, que és una de les primeres, però que em sembla una meravella, els nius de les cigonyes poden arribar a pesar 120 quilos. Llavors, justament per treure el pes de les cases, s'han fet totes aquestes instal·lacions per incentivar les cigonyes que vinguin aquí. I trobar això és un privilegi. És que gran part dels paisatges que veiem no són naturals, són naturalitzats per començar. O sigui, n'hi ha molts espais protegits que han sigut canteres, graveres, n'hi ha parcs nacionals que han sigut mineries. Aquí tenim una sèrie que és el Parque Regional Sureste de la Comunitat de Madrid. Tots són graveres que es dediquen a l'extracció de sorra. Per mi les graveres és una mica això. Se treu un material que es fa un positiu, que si bé que és l'edifici que es fa, aquelles sorres, aquells ciments. I llavors vaig fer aquesta peça, que són els 78 quilòmetres que té recorregut el riu Jarama dintre del Parc Natural, i llavors des de dalt podem veure les formes de camps de transgènicos que són mecanitzats totalment, i després el que és l'agricultura familiar, que són aquests camps més petitons, o per exemple aquest d'aquí. M'interessa la geografia, la cartografia, els mapes. Ho entenc d'una manera més global que política. És un tema molt més orgànic treballar sobre territori. Òbviament és fascinant, un paisatge maco, però si puc treballar sobre un territori degradat i ajudar a que sigui millor, m'interessa encara més. O sigui, soc feliç directament treballant en graveres, canteres, àrees residuals. O sigui, el meu és una mica peculiar, reconeixo.